manera hi havia unes factures molt elevades que l'Ajuntament no es pagava, però que després podia recuperar aquests diners. A partir d'aquí es va tenir una reunió amb l'exalcalde i el proveïdor d'aquestes factures, i en aquesta reunió em va sortir que hi havia hagut un acord verbal per part d'aquestes dues persones en les que hi havia una pràctica que consistia en que en el moment que hi havia un sinistre, l'empresa, si es tractava de repostar un material determinat, l'empresa facturava per sobre, bastant per sobre del que era el preu del material, i l'Ajuntament pagava aquesta factura, i un cop pagada aquesta factura doncs li donava curs i havia de demanar que li pagués l'assegurança corresponent. La qual cosa donava un excedent que no estava sota control de l'Ajuntament, estava sota control del proveïdor, i que d'alguna manera retornaria o retornava a l'Ajuntament en forma de material. Clar, nosaltres entenem que això és una irregularitat i, per tant, en el moment en què hi va haver-hi aquesta confirmació per part de l'exalcalde i el proveïdor, el que nosaltres vam fer va ser tallar de soc arrel la pràctica, i nosaltres entenem que això és una pràctica irregular, com a mínim. Vàrem demanar al proveïdor que regularitzés les factures, és a dir, que anul·lés aquelles factures que havien estat inflades i que posés les factures al preu que li corresponia, i vàrem pactar el que seria el retorn de la quantitat excedent del qual l'Ajuntament no tenia cap mena de control, i en canvi sí que hi havia un control per part de la persona, del proveïdor. Es va arribar a un acord amb el proveïdor i es va retornar íntegrament aquesta quantitat que pujava, no arribava als 7.000 euros, en forma bé de material o bé amb efectiu, una certa quantitat amb efectiu. I a partir d'aquí, un cop aquestes factures són, diguem-ne, normals, el que farà l'Ajuntament és intentar tramitar-les de manera que es puguin cobrar l'assegurança. Perquè primer de tot no ens volem sentir responsables d'aquest fet. Nosaltres pensem que tal com van les coses és possible que si això sortís per altres conductes potser no respondria exactament el que ha passat, i sobretot es tracta d'una pràctica que pensem que és irregular, no és una quantitat important, no és que nosaltres tinguem cap mena de sospita que aquí hi ha hagut mala fe, això nosaltres pensem que no hi ha hagut mala fe per part de cap de les dues parts, però sí que tenim molt clar la intenció de deixar dit que nosaltres no som responsables d'aquest fet. I ens sabria molt greu que si aquest fet hagués sortit d'una altra manera, via l'empresa de seguros, per exemple, etc., atès que estem parlant de factures i que estem parlant de documents públics, difícilment la nostra actuació hagués pogut ser la mateixa i fins i tot s'hagués pogut acusar de corresponsables. Per tant, nosaltres entenem que això és una pràctica irregular que va afectar un període determinat